Nou dispositiu per atendre a distància els possibles nous casos de coronavirus a Catalunya. El Departament de Salut ha posat en marxa avui una aplicació mòbil per donar informació a la ciutadania i per permetre una primera avaluació de l'estat de salut dels usuaris. S'anomena el Stop Covid-19 Cat i permetrà fer un seguiment diari. Ofereix una atenció als ciutadans com si anessin a la consulta del metge a través d'un formulari en què respondran sobre el seu estat de salut i els efectes que pot causar el coronavirus. Una qüestió, el Covid-19, que segueix, òbviament, marcant l'actualitat d'aquest dimecres. Ens endinsarem avui a les plantes de l'empresa química Messer, on es produeixen molts dels elements indispensables per lluitar contra la malaltia. Els seus responsables ens explicaran quins usos generen i també des de l'oxigen medicinal a mascaretes i amb un equip de treball de crisi coordinat amb la patronal química tarragonina. Mentrestant, els col·lectius sanitaris fan una crida per sumar més mans als hospitals. Segueixen i sorgeixen noves iniciatives a Tarragona per sumar professionals que es prestin de forma voluntària a reforçar els dispositius per atendre els nous casos de coronavirus. Algunes d'aquestes crides ja tenen resposta, com per exemple els 170 estudiants de la URB que s'han ofert amb els seus serveis com a voluntaris. I els ajornaments i suspensions d'actes són també notícia cada dia. Avui, però, un de ben sonat. La festa de Sant Jordi també es posposa per la crisi del coronavirus. La Cambra del Llibre proposa celebrar la Diada abans de l'estiu, una vegada s'hagi superat la pandèmia de forma definitiva per evitar aglomeracions al carrer abans d'hora. I als esports veurem com treballen des de casa dos equips del territori, el CB Valls i el Club Rugbi Tarragona. Pendents també escoltarem el màxim responsable local de la Federació Catalana de Futbol, disposat a jugar el juliol per acabar totes les lligues congelades ara pel coronavirus. Avui és dimecres i aquests són els titulars del Notícies 12. Comencem. En plena crisi sanitària sorgeixen i segueixen apareixent noves eines per fer front a aquesta pandèmia. A partir d'avui, el Departament de Salut posa a disposició una aplicació mòbil amb el nom Stop Covid-19 Cat perquè tots els ciutadans puguin informar sobre els seus símptomes i d'aquesta manera es pugui fer així un bon seguiment i donar també una resposta si cal segons el seu estat de salut. La consellera de Salut ha lamentat que des de l'Estat es vulgui interferir en material sanitari de Catalunya quan aquí és necessari. A través d'una aplicació mòbil anomenada Stop Covid-19 Cat i la targeta del CatSalut es podrà informar dels símptomes del coronavirus de forma constant. Als ciutadans, a través d'un formulari, com si anessin a la consulta del metge, se'ls farà preguntes sobre la malaltia. D'aquesta manera, s'avaluarà el seu nivell de salut i es podrà actuar si és necessari. L'aplicació també permetrà fer un seguiment, ja que cada dia l'usuari podrà modificar el formulari. Enfortint aquesta relació, podem, des del sistema de salut, donar resposta a aquesta ciutadania segons les persones, segons el nivell de gravetat, segons si estan sanes, si estan lleus, si estan greus, des del nivell que toqui. Aquesta informació la tindrà el sistema de salut, la tindrà atenció primària, la tindrà el SEM i també la tindrà protecció civil. El Departament de Salut també ha posat en funcionament una central de compres perquè tots els centres sanitaris tinguin garantit el material necessari per fer front a la pandèmia. Sobre aquest tema, la consellera ha assegurat que empreses i centres sanitaris han rebut missatges per aturar comandes o requisar material per centralitzar-lo a Madrid. No entenem que això es pugui donar en uns moments en què la prioritat és que els nostres professionals i els centres sanitaris tinguin aquell material necessari per poder desenvolupar la seva tasca. No s'entén de cap altra manera, així ho he fet saber el ministre Salvador Illa. No pot ser ni entendrem mai que es vulguin aturar comandes o que es vulgui requisar o centralitzar allò que precisament més que mai ha de ser de gestió ràpida i descentralitzada allà on es necessita. Des del govern asseguren, però, que el material està garantit a tots els centres gràcies a la bona previsió que es va fer setmanes de la pandèmia.
També sabeu que per acabar amb el coronavirus, la química tarragonina. Molts dels productes indispensables per a la indústria sanitària i farmacèutica es fabriquen aquí, a casa nostra, i a plantes com la de Mercer, que s'adapta a les circumstàncies per garantir la salut dels treballadors i l'entrega d'aquest material indispensable, com dèiem, als seus clients. Tenim clar que aquí fabriquen productes de tota mena, però fins que no preguntem als professionals de dins, molts som incapaços de desxifrar els derivats i especialment la seva utilitat. Mercer crea oxigen medicinal, imprescindible a teràpies respiratòries i d'assistència domiciliària, que s'utilitza justament durant les complicacions derivades del coronavirus. La demanda dels gasos s'ha disparat multiplicant-se per 5 a països com Itàlia. A Mercer també es fabrica nitrogen, que es converteix en medicaments, també CO2 per les operacions quirúrgiques, i heli, destinat a ressonàncies magnètiques. Els gasos industrials entren en escena més que mai perquè el mateix nitrogen garanteix el carburant de les refineries, així com el clor potabilitza les aigües. Molts dels plàstics surten d'aquí i es transformen en elements vitals, com guants i mascaretes. Aquesta indústria, que treballa per mantenir la nostra qualitat de vida i benestar durant els 365 dies de l'any, ara és més necessària que mai. Tenim un repte, tant com individus com a col·lectiu, i hem d'actuar amb la màxima responsabilitat que requereix aquest moment. Mentrestant, Mercer ha activat un gabinet de crisi en connexió amb la EQT i l'Associació de Fabricants de Gasos Industrials i Medicinals. Mercer garanteix el bon funcionament de les plantes sense posar en perill la salut de cap treballador. Per això s'implementen mesures de desinfecció dels espais i s'estableixen protocols estrictes de neteja. Tot el personal que sigui necessari que pugui fer teletreball, està fent teletreball i està confinat a casa. S'han ampliat torns de producció per poder fer front a aquesta demanda que va en augment de gasos medicinals. Estem segregant i aïllant equips de producció per evitar el contacte entre ells i tenir en tot moment gent preparada de backup perquè, si fos necessari, en cas de que es compliqués. Agraeix l'esforç del sector i de la resta d'àmbits laborals que lluiten contra el Covid-19. Molts ànims a tots i recordem que ens hem d'aturar per seguir endavant. Quedem-nos a casa. Es necessiten materials, però també recursos humans. L'augment de casos per coronavirus encén l'alarma precisament per la possible saturació de molts hospitals en els pròxims dies, com ja està passant en altres punts de l'Estat, on el mateix cas d'Igualada, on hi ha el principal brot a Catalunya. El Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Tarragona ja adverteix que la pandèmia del Covid-19 posa el límit al sistema de salut i que aquest escenari s'allargarà en el temps. Per això fan una crida per reclutar infermeres voluntàries amb l'objectiu de fer front a la probable davallada en el nombre de professionals a causa de l'esgotament físic i mental, com també a l'alt índex de contagi del mateix Covid-19. Des del col·legi demanen a les professionals en infermeria que s'incorporin a la borsa d'infermeres voluntàries de Codita. Des del Col·legi de Metges, per la seva part, també han dut a terme la mateixa crida i ja han rebut la resposta de 31 professionals. Per la seva part, el Col·legi d'Infermeria acumula 15 sol·licituds. Paral·lelament a tot això, 170 estudiants de la URB han ofert ja els seus serveis com a voluntaris. Sabem que aquests dies l'esforç que estan fent els professionals és brutal, és importantíssim, que gràcies a l'organització s'està garantint l'assistència a tota la població, però fem aquesta crida per tal de poder disposar persones de cara al relleu en el cas de que fos necessari. Ara mateix el que hem fet és una crida per tal de disposar dades d'aquelles persones que estiguin aturades. Des de Codita també el que fem és estudiar cada candidatura a nivell individual i assegurem totes les garanties per tal de que puguin desenvolupar aquesta activitat amb les màximes garanties possibles. També hi treballa l'administració local. L'Ajuntament de Torredembarra ha posat a disposició dels seus veïns més vulnerables respecte al Covid-19 un servei d'atenció domiciliària per ajudar-los en algunes tasques bàsiques per evitar que hagin de sortir, per exemple, al carrer. Se'n faran càrrec membres de Protecció Civil i aquelles persones que hi vulguin participar, tot apuntant-se a una plataforma de voluntaris que es crearà per l'ocasió. Des de l'Ajuntament de Torredembarra hem posat en marxa un servei d'assistència a aquelles persones que, perquè són personal de risc o perquè són gent gran que no convé que surtin al carrer, puguin estar ateses amb aquelles necessitats bàsiques, com pot ser la compra de menjar o de medicaments. També posem a disposició
d'aquelles persones que no puguin sortir al carrer, que si tenen algun gos o que s'ha d'aprendre a passejar, doncs de fer un servei a partir de voluntaris que sortiran doncs, i que faran aquesta feina. L'estat d'alarma i el confinament han provocat l'aturada en moltes empreses i també al sector públic, que o bé han tancat portes o funcionen a mig gas. La paralització deixa molta gent sense feina i la sortida que el govern central doni a aquestes empreses és que es puguin acollir expedients de regulació temporals per força major, un mecanisme que permetria conservar els llocs de treball una vegada superada la pandèmia i durant aquest temps poder acollir-se també a la prestació de l'atur. En aquests primers dies d'estat d'alarma, un total de 49 empreses de la demarcació han presentat al Departament de Treball expedients de regulació temporals que afectarien 783 treballadors. És la via per reajustar temporalment les plantilles per la qual aposta el mateix govern espanyol, que alhora destacava que els treballadors afectats tindran dret a atur, tot i que no compleixin amb els requisits de cotització. Mentrestant, des d'UGT reconeixen que es donaran molts casos d'ERTO i que el moment requereix de molta agilitat per part de l'administració. Al Camp de Tarragona assenyalen que el sector més perjudicat és el turístic, on la setmana passada van viure una allau de cancel·lacions. Nosaltres en aquest moment el que estem detectant és el sector serveis, el sector hostaleria i el sector turístic en general, no? Que aquest sí que tindrà una parada molt forta, i ho hem vist l'exemple de Port Aventura, en el qual se diu que negociar un ERTE en el sentit de que no engega l'activitat perquè la previsió que hi havia era engegar a la final d'aquest mes i no saben quan s'engegarà, i això arrastra tot un munt d'empreses que pivoten aquí. No? Les derivades d'aquesta crisi sanitària afectaran gairebé tots els sectors. Des del sindicat també apunten a l'impacte que tindrà, per exemple, en la indústria, que pot tenir complicacions per falta de subministraments. D'altra banda, el secretari d'UGT a Tarragona també ha titllat d'insuficients les mesures anunciades per Pedro Sánchez. En aquest moment, pues, que hi haurà menys ingressos a les famílies, tindran molts problemes amb el tema dels pagaments de lloguers. El tema dels autònoms és un altre element de treball, un altre sector de treballadors que es pensàvem que hi hauria una moratòria per no pagar a la Seguretat Social, i això no ha sortit. Vull dir, hi ha elements que per nosaltres falten, perquè la societat en aquest moment estarà molt tensada en qüestió econòmica i necessitem que la gent se'ls demori aquests pagaments. No? En qualsevol cas, UGT està a l'expectativa d'un escenari que és canviant per negociar i modular les seves demandes, però amb la màxima de protegir el mercat laboral. Entre les mesures anunciades ahir per Pedro Sánchez per fer front a aquesta crisi derivada del coronavirus, en destaca també la clau que podrien rebre els ajuntaments per utilitzar part del superàvit del 2019 per fer front a polítiques socials. Una mesura que així flexibilitzaria la capacitat per fer despesa des de l'administració local en aquest context, com dèiem, de crisi sanitària. Els ajuntaments podran destinar el superàvit del 2019 a finançar despeses en l'àrea de serveis socials per fer front a la crisi sanitària provocada pel coronavirus. És una eina que el Ministeri d'Hisenda posa ara a disposició de l'administració local en el marc del nou Reial Decret de Mesures Urgents per l'impacte del Covid-19. La mesura ha estat ben rebuda per part dels ajuntaments del Camp de Tarragona, malgrat que també demanen més concreció al govern estatal. I això flexibilitza la possibilitat doncs, que els ajuntaments mobilitzem recursos per poder fer front a polítiques noves que encara hem de valorar fins quin punt i a quin nivell han d'arribar. No? Tot el que sigui flexibilitzar tota la maranya pressupostària, que a dia d'avui és molt complexa, doncs a nosaltres es pot facilitar les coses. I com que el context del futur no sabem ben bé quin serà, tot el que sigui possibilitar i donar marge de maniobra als ajuntaments, doncs ens anirà molt bé. De veure en què es concreten. El titular és molt genèric i estem estudiant els detalls per veure què és el que podrem fer i el que no podrem fer. El que el govern d'Espanya, a més de passar la responsabilitat dels ajuntaments, també hauria de legislar per mirar de què l'estructura de l'Estat, que està basada en un sector financer i en una estructura econòmica determinada, doncs que apliqui les mesures perquè les hipoteques quedin parades i perquè sigui també l'Estat i el sistema bancari el que ajudi a sortir d'una crisi tan gran com la que estem patint. Al seu temps, els alcaldes de Montblanc i de l'Espluga veuen amb bons ulls destinar el superàvit per fer front al coronavirus, però admeten que està per veure si el 2019, marcat per l'arribada de l'octubre, va deixar excedents. Vam tindre l'arribada del 28 d'octubre, i vam haver de gastar molts diners en
netejar carrers i en els primers treballs no sabem si tindrem superàvit. En cas que el tinguessin, no tenim cap inconvenient en destinar-ho en aquesta situació d'emergència social. Nosaltres ho veiem com una opció molt bona i més degut a la situació actual, però també hem de veure si l'Ajuntament de l'Espluga, a la liquidació que tinguem d'aquest 2019, doncs puguem disposar d'aquest romanent de tresoreria. I per altra banda, també des d'Hisenda i des de Promoció Econòmica i Comerç estem mirant d'estudiar a veure quin tipus de bonificacions podem fer tant a famílies com a empreses degut a l'actual situació, no? Aquestes bonificacions podrien ser a preus públics, a taxes o impostos que depenguin de l'Ajuntament de l'Espluga. El govern central també ha aprovat un suplement de crèdit de 300 milions d'euros per transferir a les comunitats autònomes per finançar els serveis socials bàsics de suport a les famílies. El president del govern central ha exposat les mesures avui al Congrés dels Diputats en una sessió atípica amb la majoria d'escons buits i on, per cert, Pedro Sánchez ha parlat de l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu, per retreure al grup d'Esquerra Republicana que hagués criticat el paper de l'exèrcit espanyol en aquest dispositiu contra el coronavirus. Precisament Sánchez ha afirmat que el batlle de Montblanc, històric militant d'Esquerra Republicana fins fa ben poc, ha arrencat de l'exèrcit espanyol el compromís de construir un pont provisional per connectar la incubadora d'ous Crosby amb la Nacional 240 després que la riuada del passat octubre deixés pràcticament aïllada aquesta empresa. Així, el govern espanyol ha volgut reivindicar el paper de tots els servidors públics, mentre que Josep Andreu es mostra molest per les declaracions de Sánchez pel fet de voler-ne treure un rèdit polític. Y simplemente comentarle una cuestión, una anécdota, pero que me parece importante subrayarla porque usted, no digo que lo haya reprochado, me refiero al ejército, pero le voy a contar una anécdota que me decía la ministra de Defensa, que es bastante ilustrativa de cómo podemos todos arrimar el hombro. Hace dos semanas, precisamente el ejército de tierra se comprometió con el alcalde de Montblanc, antiguo alcalde de Esquerra Republicana, a instalar un puente para que una fábrica pueda dar salida a sus productos y, en consecuencia, poder conservar los puestos de trabajo no solamente para esa localidad, sino también para el conjunto de la comarca. Yo creo que esto, si representa algo, es por reivindicar el que todos los servidores públicos, sean policías, Mossos de Escuadra, el ejército, pues está en lo que está, que es en ayudar en estas circunstancias tan traumáticas al conjunto de la sociedad española. L'Ajuntament de Valls enllesteix un paquet de mesures econòmiques per minimitzar l'impacte de la crisi sanitària a empreses, comerços i activitats a la capital de l'Alt Camp. Entre els principals acords, el govern de Valls ajorna el pagament dels impostos que entraven en vigor aquest mes de març, com l'impost de vehicles. El consistori està estudiant altres mesures fiscals o de cohesió social o d'incentiu econòmic que complementin a les proposades per altres administracions i ampliïn així el paquet actual que ja ha entrat en vigor. El que ja hem acordat és l'ajornament dels impostos, com pot ser l'impost de vehicles, el de cementiri i els de guals, que són els que venen ara primerament, però també altra, la reducció de taxes d'aquelles terrasses o els mercats, per exemple, que no han pogut fer l'activitat, doncs el retorn d'aquestes taxes, i per altra part també altres serveis, com pot ser el patronal d'esports o el centre cívic, que si estava fent activitat, doncs també el retorn de les taxes que el ciutadà ha pagat i que no ha pogut fer ús de la instal·lació. L'afluència al mercat central de Tarragona s'ha reduït respecte a la setmana anterior. Els compradors han entès que el subministrament d'aliments està garantit i han tornat a la racionalitat, de fet, després d'uns dies previs a l'estat d'alarma que els paradistes qualifiquen de bogeria. Al mercat, a més, es nota també una menor afluència de gent. Nova demostració, doncs, que majoritàriament s'està respectant el confinament. Les parades del Mercat Central de Tarragona presenten un aspecte molt similar a qualsevol altre dia, molt abans que aparegués el coronavirus a les nostres vides. Les caixes de fruites i verdures són ben plenes, de la mateixa manera que ho estan també les que fan de llit gèlid al peix. El mateix succeeix amb la carn, l'aviram i d'altres productes. Diferències, doncs, les trobem en els plàstics transparents que protegeixen el gènere a moda de mampara improvisada.
També en els guants que porten els paradistes, tot i que alguns ja tenien per costum portar-ne, i especialment les mascaretes. A part de la pantalla que veus aquí, que és 1,5 metres de distància, amb el personal que ve li diem que guardi les distàncies 1,5 metres o així, més o menys, perquè no s'acontaminin entre ells. Després també els datàfons els netegem cada vegada que cada client ho toca, ho netegem perquè no s'infectin. També les bosses les tenim que deixar al costat perquè cada client agafi la seva bossa. Ja sigui perquè la població s'ha pres seriosament al confinament o perquè ja hem entès que el menjar no s'acabarà, el mercat registra una afluència de compradors molt baixa i ara, fins i tot, costa de vendre un producte que continua arribant amb normalitat a les parades i amb les quantitats habituals. Home, i d'aquesta setmana no, però diguéssim, el cap de setmana passat sí, va vindre molta gent, va començar a acaparar i ara doncs, bueno, la gent deu tindre gènere a casa i llavors, diguéssim, ara estan veient que el gènere no falta i van venint doncs, a la medida que van necessitant les coses. La gent surt menys al carrer. A motiu de l'alarma, el mercat ha variat el seu horari habitual, obrint a les 9 del matí i tancant a les 4 de la tarda. Els paradistes mostren la seva angoixa per la situació actual com qualsevol altre veí, però confien que la gent continuï comprant al mercat de manera habitual malgrat les restriccions i es puguin mantenir totes les parades obertes i, sobretot, amb activitat. I així neteja Tarragona els carrers amb equips especials 4 cops al dia amb aigua a pressió i desinfectant. L'Ajuntament, per cert, ha decretat serveis mínims essencials de recollida de residus arran del descens de la brossa comercial i de restaurants. Les tasques s'accentuen a punts delicats com la rodalia dels centres sanitaris, els supermercats i les botigues d'alimentació. Se suspenen a banda les deixalleries i la recollida de voluminosos. Queda totalment prohibit treure voluminosos aquests dies. No es faran recollida de voluminosos aquests dies. I sobretot preguem que les persones no dipositin fora dels contenidors cap residu, perquè d'aquesta manera estem obligats a manipular-los amb el consegüent perjudici que això i risc de contaminació que això ens comporta al personal de neteja. Confinar-se a casa és una de les principals directrius que emanen de l'estat d'alarma per combatre el coronavirus, però no tothom té les mateixes facilitats per complir amb aquestes restriccions, directament perquè hi ha persones que no tenen on trobar refugi. L'Ajuntament de Tarragona vol donar resposta a les persones sense sostre i per això ha habilitat un alberg d'emergència per una trentena d'usuaris al pavelló municipal del Serrallo per donar cobertura a un col·lectiu vulnerable i garantir-los l'accés als àpats diaris. Ho fem per assegurar que totes les persones tinguin un lloc on confinar-se i així atendre les recomanacions que ens fan les autoritats sanitàries. La Creu Roja i Joventut i Vida ens ajudaran en la seva gestió, en la gestió de l'equipament. Volem agrair-los la seva feina, també agrair la feina als tècnics i tècniques dels serveis socials de Tarragona. Al Parquet del Serrallo s'hi han habilitat 29 llits, respectant les distàncies mínimes per garantir les normes bàsiques de seguretat i higiene. Els usuaris que hagin de passar el confinament a l'interior del pavelló també se'ls fa entrega d'un kit d'higiene i poden fer ús dels lavabos i dutxes de les instal·lacions esportives. D'altra banda, el consistori segueix treballant per evitar la circulació de persones per la via pública. Durant el dia d'ahir, la Guàrdia Urbana va denunciar 27 vianants que no complien les mesures de confinament. Ara bé, s'adoptarà una excepció per facilitar que els infants amb trastorn de l'espectre autista puguin sortir al carrer. Quan siguin casos d'extrema necessitat, podran sortir acompanyats d'una sola persona i respectant les mesures de distanciament social. També hauran de dur a sobre un document acreditatiu sobre el seu trastorn. Seguint l'exemple de Tarragona, igual que el camí de la Creu d'Altafulla, Valls tampoc celebrarà enguany la Setmana Santa. L'agrupació de confraries i germandats de Valls ha decidit ampliar la suspensió d'actes més enllà de les dues setmanes de confinament decretades inicialment. Es suspenen tots els actes previstos. Els passos i misteris de Bonifàs i Busquets, entre d'altres, no sortiran al carrer. No hi haurà ni processó del Sant Enterrament, Divendres Sant, ni tampoc els tradicionals Via Crucis del mateix divendres o de Diumenge de Rams. Tampoc sortirà al carrer el pas de la Pan en la seva sortida processional prèvia a la Setmana Santa Vallenca. L'agrupació, però, reserva la possibilitat de realitzar més endavant, una vegada superada la pandèmia, els actes no lligats a la litúrgia. D'altra banda, convida els creients a seguir les celebracions litúrgiques d'aquests dies
aprofitant els recursos que s'ofereixen a través de les xarxes socials. Misses, com dèiem, a través de les xarxes socials, a internet per fer front a aquests dies de confinament. Així ho hem viscut també a l'Alt Camp. El rector de la parròquia de Sant Joan de Valls ofereix des d'aquest diumenge misses telemàtiques a través de Facebook. El coronavirus ha limitat moltes accions quotidianes i la missa no n'és una excepció. D'aquesta manera, mossèn Joan Àguila ofereix 3 sessions al dia a tots els fidels. A les 10 del matí la missa, a les 6 de la tarda classe de catequesi i a 8:45 del vespre una pregària. Tot plegat amb més seguidors que una missa presencial. El primer vídeo de la primera Eucaristia del diumenge l'han vist més de 4.000 persones i aquí a l'Església doncs normalment em venen 100, 200, un diumenge normal com hagués sigut aquest diumenge passat. O sigui que la repercussió és immensa. Les misses se celebren a la capella de la patrona de la ciutat, la Mare de Déu de la Candela, un fet que no és casual. La Mare de Déu ha guarit els vallencs i vallenques doncs, de pestes, d'epidèmies, de guerres, no? I doncs, ara que estem en una situació de pandèmia, doncs, crec que el millor lloc és fer-ho aquí i encomanar-nos amb ella. Unes misses on Àguila toca la guitarra i canta per animar aquestes eucaristies. Fins i tot té aquest escolar que l'ajuda, li serveix de suport per aguantar el mòbil. El rector assegura que no descarta, més enllà del confinament, utilitzar aquesta eina per arribar més gent. Per cert, que ens ha deixat mossèn Joan Aragonès a l'edat de 90 anys i tota una personalitat emblemàtica de la història de l'Hospital de Sant Pau i Santa Tecla, d'on va sortir el prior des de mitjan del segle passat. També va exercir de màxim representant de l'Hospital Tarragoní com a president de la Fundació. El seu altruisme i empatia serà recordat sempre pels companys de la xarxa sanitària, així com per la seva proximitat amb els malalts ingressats al centre de la Rambla Vella. Arribem a la meitat de Notícies 12, moment per fer una pausa. De seguida tornem amb més informacions i amb l'afectació del coronavirus en l'àmbit esportiu i també cultural. Ens arriben noves imatges del confinament dels equips de casa nostra. És el cas del Club Bàsquet Valls i el Club Rugby Tarragona, que no aturen l'activitat, això sí, individual. També parlarem amb el màxim responsable federatiu del futbol a la demarcació, que apunta a l'estiu per completar totes les lligues congelades ara per ara. Això significa que l'esport podria continuar més enllà del juny. Ho expliquem de seguida, després de la pausa. Fins ara. Temps pels esports a les Notícies 12, sense abandonar, però, el tema d'actualitat al coronavirus i amb el titular d'avui. La Lliga apunta cap a l'estiu els clubs i la Federació Catalana de Futbol volen completar la temporada jugant, si cal, fins al juliol. Per aquest motiu, no s'acceptarà la celebració d'amistosos durant l'inici del mateix estiu. Si la crisi del coronavirus ho permet, el curs s'enllestirà més enllà de l'habitual data d'inici de les pretemporades. I una vegada doncs, és evident doncs, que s'aixequi aquest confinament i puguin començar a tornar una mica les coses a la normalitat, doncs, la prioritat de la federació doncs, és acabar les competicions. Hi ha una cosa clara, no? Que la federació tenia una sèrie d'actes programats d'aquí a final de temporada que doncs, quedaran suspesos, i si el campionat doncs, s'ha de allargar més enllà del 30 de maig i acabar doncs, el mes de juny i potser agafant alguna setmana de mes de juliol, doncs una vegada doncs arribem a acords amb els clubs i ells també valoren aquestes possibilitats, doncs es tiraran endavant. És l'alegria del segon tram de la Lliga EVA, empat a la taula amb l'últim dels equips que se classificaria per la fase d'ascens i depèn d'ell mateix per accedir-hi. Però el coronavirus ha aturat en sec l'espectacular ratxa del Club Bàsquet Valls. Ara la plantilla no pot treballar el Joan Avallar, però la feina no s'atura, tampoc a casa. Ens agradaria explicar només que queden 4 jornades de Lliga EVA i que Valls no necessita el favor de ningú per disputar el play-off per pujar de categoria. I és cert, res ha canviat.
o tot ho ha fet perquè l'ajornament del cap de setmana anterior i l'aturada competitiva deixa un calendari obert amb 5 partits penjats i amb un equip dirigit per Oriol Pozo confinat, com la resta de la ciutadania. És hora de complir les ordres per l'estat d'alarma i de no descuidar, en la mesura del possible, el to físic. Per nosaltres és una situació una mica incòmoda per no saber exactament què passarà. Per ara els jugadors estan treballant als seus domicilis, els hem facilitat uns plans de treball individual per poder fer a casa sense sortir i bé, estem a l'espera de saber si al final es podrà reiniciar la Lliga, si es suspendrà definitivament, si començarà però més tard. Activitats de tota mena al saló de casa, on sigui, qualsevol indret sota sostre pot ser útil davant l'excepcionalitat de l'ocasió. Impossible saber quan rodarà de nou la pilota de la Lliga EVA. Ara mateix no podem fer res més que esperar, estem en una situació excepcional, un cas de força major i evidentment el més important és la salut per damunt de la competició, amb el qual doncs estarem d'acord amb qualsevol mesura que prengui la federació perquè serà el millor per la salut de tothom. El CB Vall suma 14 victòries i 7 derrotes i té pendent un derbi davant el CBT que havia de celebrar-se dissabte passat. També la festa de Sant Jordi ha quedat ajornada per la crisi del coronavirus. La Cambra del Llibre proposa celebrar la Diada abans de l'estiu, una vegada s'hagi superat la pandèmia de forma definitiva per evitar així aglomeracions al carrer abans d'hora. El gremi de llibreters, greument afectat per aquesta crisi, veu encertada la mesura, però adverteix de la necessitat de poder celebrar la festa abans de vacances. La Festa de la Rosa i el Llibre és un altre dels grans esdeveniments multitudinaris que es veuran afectats per la crisi sanitària provocada pel Covid-19. La Cambra del Llibre, formada per llibreters, editors, impressors i distribuïdors, ha decidit ajornar la Diada. No hi haurà signatures d'autors ni paradetes atapeïdes al carrer, ni multituds passejants entre elles amb llibres i roses a les mans. Tampoc saben encara els llibreters si durant aquella jornada podran obrir les llibreries, ara tancades com a mesura preventiva per contenir el contagi del coronavirus. A hores d'ara no sabem com la cosa evolucionarà, perquè estem pendents del dia a dia. Tampoc sabem què farem el dia 23 d'abril, la Diada de Sant Jordi, si tindrem les llibreries obertes o el què, i estem doncs, a l'espera de parlar-nos entre nosaltres i a veure què farem. Un punt important de tot això és la caiguda de la facturació, la caiguda de la venda, i resistirem fins allí on puguem. Precisament per minimitzar l'impacte de la caiguda de vendes, el sector de llibreters veuria amb bons ulls que la Diada de Sant Jordi es pogués celebrar abans de l'estiu. És un desig, però també una necessitat. Nosaltres estem molt d'acord, la veritat és que era necessari poder-ho fer abans de vacances, perquè ja tenim tots els llibres aquí, pràcticament, a les llibreries, i que ha sigut tot un trasbals tornar-ho a les editorials i tornar-ho a demanar al setembre, i després per tema econòmic, clar, és evident. O sigui que abans de vacances, que triïn un bon dia, fem la festa i endavant sempre. Mentre esperen aquesta Diada, els llibreters afectats directament pel confinament no facturen. Les llibreries estan tancades i en el cas de la Capona, per exemple, ni tan sols utilitzen el servei de venda online. L'agenda va buidant-se i una altra de les cites que cau és el Festival Internacional Dixieland de Tarragona, previst entre el 17 i el 30 d'abril. L'Ajuntament té previst anunciar la nova data un cop se superi la situació excepcional que vivim per la propagació del Covid-19. El Dixieland va sorgir l'any 1994 com a referent de la música jazz al territori. Final del Notícies 12, ho dèiem fa uns instants, l'esport procura no tornar-se per recuperar tan aviat com sigui possible així la rutina competitiva i des del Club Rugby Tarragona aposten pel bon humor amb un vídeo en què jugadors i jugadores de la base ens mostren com s'exerciten a casa. I amb l'originalitat és la tònica predominant en aquest vídeo. Nosaltres amb aquestes imatges marxem, que acabin de passar un bon dimecres. Fins demà.
80s back, bring the 80s back. Let's take it back to the old school. Bring the 80s back, bring the 80s. Let's take it back to the old school. Bring the 80s back, bring the 80s back.